És de les coses que ens enorgulleix molt, molt i molt, perquè quan veus tot el poble que s'implica d'aquesta manera, que qui més qui menys, doncs tothom hi col·labora, doncs és de les coses que et fa sentir especial. I un dia com el Dijous Sant, quan et creues amb la gent, es fan unes mirades de complicitat doncs, que ens enorgulleix molt i molt i molt. És de fet una dansa única, que n'hi havia hagut moltíssimes, però tenim el do, la virtut de que és la que s'ha preservat i ens orgulleix molt doncs, també que sigui l'única. I aquest any, de totes maneres, sí que t'haig de dir que a la tarda mai havia vist tanta gent, jo. Molta i molta aquest any. Ens sembla que n'hem de ser dignes mereixedors perquè al ser una cosa única doncs, ens veiem amb forces per poder-ho demanar, si res més no, que puguem ser declarats doncs, Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Això és un procés llarg i que em sembla que fins d'aquí 2 anys doncs, no es pronunciaran, perquè em sembla que en declaren només 2 a l'any i ara s'ha de fer tota la sol·licitud, que és molt complexa de fer-ho, i ja tenim ara una mica els mitjans per poder-ho sol·licitar,